tots al nostre concert de Nadal. Els nens i nenes de Perpès us han preparat unes cançons i un poema, Emigració, més bosc i gana. Esperem que us agradi molt. Aprofitem per donar les gràcies al Raimon, que ens acompanya al piano, al Paco a la guitarra i als alumnes de 6è que fan amb instruments de percussió. Començarem a la cançó Ara ve Nadal. Ens explica que ben aviat arriba Nadal i ho celebrarem. Ja tenim aquí, més falten 4 dies. A continuació us cantaran a Belén, una cançó molt bonica que parla dels pastors i pastores que van a veure el nen que acaba de néixer i estan molt contents. Per acabar, us recitaran el poema Les campanetes. Si escolteu bé, segur que sonaran en el vostre cor. Un fort aplaudiment! Thank you.